A banda de la polèmica generada pels abocaments projectats, el pla de reconversió planteja un objectiu ambiciós i és reduir a la meitat la contaminació i reduir places hoteleres. De moment no se sap quins hotels faran possible l'esponjament de la zona. El Consorci per la reforma de la platja de Palma té previst elaborar una llista d'hotels obsolets, però encara no ha començat. Primer negociarà amb els propietaris. Si volen rehabilitar els seus establiments, se'ls ajudarà. Si no, entraran en aquesta llista i podran ser objecte d'expropiació i fins i tot desbocament. Esto depende, lógicamente, de la voluntad del empresario, ¿no? Y en esa línea pues estamos viendo cuál es el juego que en cada caso hay, ¿no? Los que no lo quieran transformar, pues lógicamente ese hotel pues tendrá que desaparecer. Aquest és el primer hotel que ha fet els deures. S'ha aïllat la façana, s'han obert finestrals per donar llum als passadissos, s'han instal·lat més plaques solars i s'ha adaptat la climatització amb aparells més eficients. Tot plegat hauria de permetre reduir la factura energètica fins un 50%. Fer el mateix a tota la zona podria suposar eliminar a la meitat les emissions de CO2 a l'atmosfera. Lo que nosotros deberíamos de hacer en este momento es, de alguna manera, adelantarnos a lo que van a ser las exigencias de futuro y hacer de eso un proyecto, una proyección, ¿no?, hacia Europa. Nosotros somos el primer destino turístico del Mediterráneo que està treballant en aquesta clave. L'ambiciós projecte de reconversió disposa de 1.000 milions d'euros de l'Estat i les institucions balears. Però per fer-lo realitat també és necessària una inversió privada de 2.000 milions d'euros en els propers 20 anys. Nájera confia que arribarà de la mà dels hotelers. Sí. Lo que pasa que veremos a ver si son los hoteleros que hoy están o son los hoteleros que tienen que estar en el futuro. El Consorci també ha començat a negociar amb els veïns perquè rehabilitin els seus habitatges. En finançarà fins al 70% i també hauran de seguir els criteris d'eficiència energètica.